L'entrevista. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. Benvinguts a una nova entrega d'aquest repàs amb els casals catalans que fem de la seva programació, la programació que vindrà aquest nou curs i conèixer-los una mica més en profunditat. Avui en connexió amb Pau Artigas, concretament, el president del Casal Català del Regne Unit, o coneguts popularment com a Catalans UK. Li dono la benvinguda al Pau. Moltíssimes gràcies per connectar-te, Pau. Com estàs? Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Gràcies, perquè just allà és una hora menys i, per tant, sempre costa trobar un bon horari, però ho hem pogut fer. I Sí. què et sembla si comencem aquesta petita conversa parlant una mica del balanç que ens podries fer tu com a president d'aquest casal català de Londres, concretament? És del Regne Unit, però sí que és veritat que teniu seu a Londres. Què tal si ens fas un balanç d'aquest any que ara ha acabat i que ens comentis una mica el feedback que té la gent amb vosaltres, les activitats que proposeu, tot una miqueta. Sí, molt bé. Moltes gràcies per aquesta xerrada. No? Molt de gust, com sempre, de parlar amb vosaltres i d'explicar una mica el que fem des del casal. No? Nosaltres, l'actual junta, vam entrar ara fa un any i mig, o sigui, portem tot el curs 2024 i aquest 2025 i vam entrar com una junta nova després d'uns anys una mica complicats, no? arrel del Covid i una mica de baixada de les activitats a través del casal. Nosaltres ens vam presentar amb tres pilars fonamentals, no? Com tres objectius que teníem en el casal. No? Doncs un seria el d'incrementar la quantitat i oferta d'activitats dirigides a la comunitat, no? Incloent altres zones també del Regne Unit, encara que la majoria de catalans estan residents a Londres. Després, reforçar els lligams amb altres associacions i grups amb objectius comuns de catalans, com puguin ser altres casals que també hi ha en el Regne Unit, com el casal d'Irlanda o el casal d'Escòcia i altres grups amb interès també amb la comunitat catalana, com siguin els castellers, bastoners, coral, i el tema de millorar la comunicació amb la comunitat. No? I avui en dia, principalment, això és a través de les xarxes socials. Llavors, tenim un objectiu bastant ambiciós, però bueno, ens hem anat una mica fent diferents activitats intentant que es complissin aquests objectius, no? En un període de 2-3 anys que puguem veure els resultats. La veritat és que estem bastant contents en el sentit que entre una cosa i una altra igual hem organitzat més de 20 activitats durant el darrer any, no? I convocant a un número important de gent, no? Nosaltres, les activitats principals que fem són a veure tot el tema de festes populars, no? Hi tenim assenyalades el Sant Jordi i la Diada com a activitats principals. La Diada de l'any passat, que va ser la primera que organitzava el casal en uns quants anys, no? Vam aplegar més de 200 persones, va ser un dia espectacular, amb diferents activitats, paella popular, no? Activitats per famílies, amb música per infants, després balls populars, amb l'actuació dels castellers, els bastoners, la coral i també alguns parlaments així més d'avaluar la situació política del país i de més, no? Una mica en aquest sentit. Perdona. No. Jo et deixo que expliquis el balanç com tu vulguis, evidentment. Sí. Vale. I després una altra activitat que volíem tornar a engegar eren els sopars tertúlia, que aquest és una cosa molt tradicional del casal, de Catalans UK, no? I en aquest sentit, en l'últim any hem pogut fer sopars, que això es tracta de convocar alguna persona que tingui algun de l'àmbit
cultural, científic o polític o esportiu i que tinguin algun interès amb la comunitat, no? I en l'últim any vam tenir una xerrada, un sopar tertúlia amb el Lluís Gavaldà, cantant dels Pets. Aquest any, a principis d'aquest any, hem tingut amb el Salvador Massip, un científic de renom internacional, que és catedràtic a la Universitat de Leicester, no? Sobre tots els temes d'envelliment, i ara fa unes quantes setmanes, 2 o 3 setmanes, vam tenir el Vicent Partal, director de VilaWeb també, doncs fent un sopar tertúlia, que normalment són activitats que a la gent li agrada, no? M'has tret la paraula, de fet, amb això dels sopars, perquè era la següent pregunta que t'anava a fer. Veient una mica, buscant informació sobre la programació d'aquest any, he vist que fèieu aquests sopars i sincerament crec que són molt i molt necessaris, no només en el sentit de, com bé dius tu, de convidar algú que tingui una mica de renom en el context científic, polític o cultural català, sinó també com a excusa per agrupar aquesta comunitat de catalans que ara, buscant, fent una cerca ràpida, veig que almenys a Regne Unit hi ha al voltant de 9.000 catalans vivint. No sé si aquesta dada és certa, però per allà balla. Sí, inclús és... clar, hi ha una diferència entre les dades oficials, dades no oficials. Ara, amb tot el tema, després del tema del Brexit, doncs hi ha com tothom ha d'estar registrat, no? Està més controlat, però anteriorment hi havia molta gent que no ho estava. I també no tothom es registra en el registre de catalans a l'exterior, no? Aquest és un altre tema. També a Londres, nosaltres ens trobem que és el ser una ciutat tan gran, que hi ha una oferta d'activitats i de coses a fer tan impressionant, potser la gent de vegades no té aquesta necessitat de reunir-se amb altres catalans i tal. I el que ens hem trobat també és que aquestes prioritats canvien en el moment en què tens família, no? En el moment en què decideixes tenir família és quan dius, ostres, doncs ara jo vull, diguem-ne, si tinc fills i tal, doncs vull que estigui la cultura, les tradicions i tal, doncs potser t'apropes una mica més que quan, diguem-ne, doncs no és el cas i diguem-ne, tens ganes d'immersió, de tenir una immersió més gran amb la cultura anglesa o amb la gent d'allà. Ara que dius això, permetem que t'interrompri, hi ha de fet també l'Escola Catalana de Londres, que s'ocupa precisament d'enfortir una mica aquest vincle amb els nens potser que neixen inclús a Londres, però que els seus pares d'alguna manera volen que tinguin... que no desaparegui aquest vincle entre generacions. Exacte. És una... De fet, l'escola catalana, de manera administrativa, forma part del casal, tot i que ara ja té una dimensió i ha agafat un dinamisme que supera o va més enllà del casal. Jo mateix, jo fa 11 anys que visc a Londres amb la meva família i amb 2 nens que tenen 12 i 11 anys, i ells, des que va començar l'escola, que ara farà 10 anys, en aquest curs serà el desè, doncs ells han participat a l'escola i hi ha més de 100 alumnes a l'escola i de fet és un exemple entre iniciatives similars en altres països, no? com a escola. I que, diguem-ne, estem treballant doncs, que també l'escola pugui donar o pugui ajudar els alumnes a tenir una acreditació del català, no? El reconeixement com a un nivell B o C de català. I amb això estem treballant doncs, amb el govern i amb les diferents conselleries. No? Aquesta és una de les activitats potser més de caràcter feixuc i administratiu, que sempre són potser els més pesants que feu des del casal,
i des d'aquí us ho agraïm perquè feines com aquesta precisament creiem que són imprescindibles, que des de ben petits tinguin aquest coneixement del que són les arrels, ja no només de la seva família, sinó també de la seva genètica, que ho porten una mica dins. Seguim parlant una mica d'això i després ja ens faràs una mica un breu resum de com s'encararà aquest pròxim curs, però també vaig veure que els castellers de Londres, en aquest cas, enguany han fet 10 anys o faran 10 anys. També, sí. Clar, tots són fites fenomenals que venen aquests anys. Explica'ns una mica, no sé si amb els castellers passa una mica el mateix que amb l'escola, és a dir, que forma part o administreu des del casal, però sí que és veritat que tenen també seu independent. Ens ajudem, ells són una entitat separada, que també aquest any han celebrat els seus 10 anys. Nosaltres els ajudem amb el que podem, és a dir, amb tasques administratives, en organització d'activitats, sempre intentem fer les coses de manera conjunta. Ells estan en tràmits per ser reconeguts com a entitat catalana a l'exterior i si em permets aquí doncs trenco una llança a favor seu perquè hi ha algun tràmit administratiu que malgrat portar 10 anys fent feina a l'exterior i portant diguem-ne el coneixement dels castellers al Regne Unit, i no només al Regne Unit, sinó allà on van, doncs encara no estan reconeguts perquè hi ha algun tràmit que, diguem-ne, encara necessita l'aprovació diguem-ne, com a entitat castellera, no? Diguem-ne, això de vegades nosaltres també a l'administració pequem una mica de voler ser massa puristes. És complicat. En segons quins temes. No, sí. De vegades això s'agraeix una mica la cultura anglesa, que en aquestes coses són més pràctics. Bueno, doncs potser és hora que qui hagi de veure aquesta entrevista que s'agafi a aquesta conversa que estem tenint. Sí. Ara sí, passem, Pau, que ens parles una mica aquesta programació, com encareu des del casal el nou curs 25-26 i si teniu ja programacions que vulgueu, activitats que vulgueu dir o perquè nosaltres puguem fer la divulgació, endavant. Sí, nosaltres treballem, comencem a planificar, diguem-ne, anem amb calendari anual i també calendari escolar. Llavors anem una mica planificant com podem. Hi ha certes activitats que són fixes i després també en funció de com ho veiem organitzem més o menys activitats. De moment, el que tenim ja fix en el calendari és a nivell del setembre fem la celebració de la Diada Nacional de Catalunya, que ho fem el dissabte 13 de setembre, que això ja es pot començar a trobar informació a les nostres al nostre Instagram, no? Catalans UK, i a la nostra pàgina web, no? catalansuk.com. I, diguem-ne, tenim la Diada. Després, a l'octubre, tenim un concert que hem organitzat. El que hem fet també per llançar el tema de concerts és que hem llançat un cicle de concerts que nosaltres en diem Catalonia Sound, intentant portar a Londres artistes catalans emergents, no? Que estan començant. I ara ja tenim un concert programat pel dia 10 d'octubre, en el qual portem un grup català de Terrassa que es diu Guineu. Molt bé. Així amb aires una mica indie pop. Estem intentant organitzar una altra sopar tertúlia per l'última meitat per l'últim trimestre de l'any. Tenim uns quants noms, però encara no podem confirmar res. I després el que tenim ja de cara a final d'any, sempre abans de Nadal al desembre, fem de manera conjunta amb les altres entitats catalanes a Londres i especialment amb la delegació del govern, amb la qual també col·laborem, és la festa de Nadal. No, diguem-ne, aquestes són les activitats principals que tenim planificades, a part del
també no he mencionat abans, el club de lectura, que això també és un clàssic que organitzem una vegada cada 6 setmanes, cada 2 mesos. Sempre fem un club de lectura online, que això ho fem de manera conjunta amb el casal català d'Irlanda i amb el casal valencià de Londres, els valencians UK. Doncs que això també és un dels clàssics del casal, és online, però intentem normalment portar els autors catalans i ells doncs, saben anar, comentem el llibre i a més és una activitat també interessant, no? O sigui, en aquest sentit intentem sempre fer activitats per tots els públics i per tots els gustos, no? Doncs que bé que segueixin aquestes activitats, sobretot les que us marquen més o defineixen més la vostra essència com a casal. Moltes gràcies per compartir-les amb nosaltres, Pau. Nosaltres ja intentarem també fer una mica de difusió via aquesta entrevista, aviam si pot arribar una mica més de gent de la zona i que tingueu més participació en cas de que encara hi hagi algun català que resideix a Londres que no conegui de les vostres activitats. Jo en sé algun, que viu per allà i encara no us coneix. Sí, nosaltres intentem fer el màxim de difusió possible, però sempre ens trobem algun que... És complicat. Que no ho sap, no? Llavors, bueno... Doncs fem això, Pau. Moltíssimes gràcies per compartir-ho amb Rap Ràdio i desitgem de tot cor que aquest curs sigui tan... Bueno, que vagi tan bé com el passat, inclús millor. Gràcies de debò. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies i gràcies a la feina que feu. Gràcies, Pau. Que vagi molt bé. Adéu. Molt bé, adéu.